vamos a dar paso, ¿no?, a la siguiente persona que va a intervenir, ¿no?, que es el profesor, es el profesor y el señor Jorge Hervás Mas. ¿Aquí se puede bajar? A ver, ¿dónde está? Por aquí. Sí. Tienes que poner el USB y ya está. Pues bien, pues como decíamos, el profesor Jorge Hervás, ¿no?, es doctor por la Universidad Politécnica de Valencia, es profesor asociado en el Departamento de Urbanismo de esa universidad, ¿no?, una tesis muy interesante sobre las cuestiones de regeneración, renovación urbana y bien, ¿no?, y bueno, pues, tiene una larga trayectoria y experiencia en las cuestiones de derecho urbanístico en general, derecho administrativo también, y bien, ¿no?, y como habíamos comentado, es jefe del Departamento de Urbanismo y Vivienda del Ayuntamiento de Gandía, ¿no? Entonces, bueno, pues sin más preámbulos, pues le damos el paso ya. Bueno, pues buenas tardes a todos, bona vespre a tots. Per a mi és un autèntic plaer estar així en aquestes jornades i en Alacant i res més, per a mi és un gran orgull i una enorme responsabilitat, especialment per la complexitat de l'objecte de les jornades i també especialment per un poc el quadre i el plantel de ponents i de docents que m'han precedit o me continuen. Jo també agrair a Eduardo García Tobarra, que és company i és amic, a Ximo Farinós per haver-me convidat i a Rosa Pardo i Maranzo també com a representants de la Conselleria. La meva part tractava sobre analitzar un poc la perspectiva municipal i un poc les afeccions que ha tingut el Patibel en els termes municipals que disposem de litoral. He vist un poc la conveniència i l'oportunitat de fer un poc d'antecedents històrics per tal d'analitzar en quina situació se troba, per exemple, Gandia, que és un dels municipis que estem incorporats al Pla d'Acció Territorial de l'Infraestructura Verda, i era un poc contextualitzar quina és avui per avui la situació que disposem. És important fer referència que el punt d'inflexió que tenim en Gandia va ser una sol·licitud que es va fer per l'alcalde d'abans en el 34, en el que li se va demanar al Ministeri de Costes una concessió sobre el domini públic marítim terrestre, i va i el Ministeri li la dona. A partir d'ahir ja comença un creixement urbanístic de la platja sense precedents, auspiciats per distints planejaments urbanístics des dels primers de la República, des dels plans d'alineacions del segle XIX fins a l'actualitat. En principi, la platja de Gandia ja tenia un assentament un poc espontani de creixement urbanístic que se va fer especialment aprofitant la trama de les acequies o la trama especialment dels camins veïnals que creuen la platja. En principi, podem dir que els primers assentaments que va tindre Gandia són els que anomenem en la ciutat la colònia dels alcoians. En aquest sentit, Alcoi i Gandia sempre han tingut una relació molt estreta, especialment quan se va construir a finals del segle XIX per part d'una companyia inglesa la línia de ferrocarril Alcoi-Gandia, que va començar en 1863 i va finalitzar en l'any 1969, aprofitant especialment la intensitat del tràfic de la taronja en la Safor, d'Alcoi com a ciutat exponent de la revolució industrial i com a la xicoteta Barcelona,
i especialment en el tema de l'exportació de paper que se feia a través del port de Gandia. En aquest cas podem dir que els primers turistes de Gandia van ser un poc la playa dels Alcoyans. A partir d'ahí ja se fa per l'arquitecte Joaquín Aracil i en les primeres lleis urbanístiques els primers creixements de la població basat en un creixement reticular o un creixement en damero en una època en la que no hi ha estàndards urbanístics ni en quant a zones verdes, ni espais lliures, ni viaris, ni equipaments. Dins d'ací, un dels empresaris pioners que va tindre Gandia va ser l'expresident de l'Atlètic de Madrid, Vicente Calderón, que va fer distintes obres emblemàtiques en la ciutat. La primera d'elles, la Corona Ducal, un conjunt immobiliari i arquitectònic que va disposar de distints premis en els anys 70. També l'església de Torroja, que està en fase de declaració de béns d'interès cultural. I a partir d'ahir, dels anys 50 o 60, és quan tenim una autèntica injecció de blic en la platja de Gandia i és quan ja tenim els primers plans urbanístics de la llei del sòl del 56. Este és el pla parcial del pla general del 55, en el que ja se veu que pràcticament la totalitat de la platja nord de Gandia és una platja en la que hi ha una previsió de creixement urbanístic de 270 hectàrees. Veiem a poc com la trama urbana se va consolidant a base de les illes que van ser delimitades en els planos d'Aracil. Ja en els anys 70 tenim el projecte dels 8 polígons de la platja de Gandia. És el creixement urbanístic més gran que se va fer en els anys 60-70, quan ja estava en boga la zonificació dels plans urbanístics. I després tenim un poc la joia de la corona de la ciutat, que era la platja de l'Auir, que és la platja que veu així. És una platja que és verge, una platja que està protegida pel Patibel, que abans ja tenia unes proteccions sectorials a través de l'àrea d'afecció del catàleg de zones humides del 2002 i també del PATFOR, però la platja d'Auir no va suportar tampoc en aquella època la pressió arquitectònica i especulatòria i en principi va disposar un pla parcial. Este pla parcial del 74 se va aprovar en aquest cas per el Ministeri i l'Ajuntament de Gandia ja en l'època de democràcia, els primers plans generals del 83, la deixen sense efecte, la passen a sòl urbanitzable en una edificabilitat molt baixeta i l'edificabilitat bruta de la platja de l'Auir acaba fent-se inferior, sobretot en el pla general del 99, que baixem l'edificabilitat a fins 0,14. Avui per avui, un poc el diagnòstic que ens trobem en la major part de les platges és, a part de la platja verge que tenim, el parc immobiliari. Avui per avui jo crec que la platja de Gandia, com qualsevol platja de la Comunitat Valenciana, és una platja on tenim 3 factors importants. La primera és una autèntica residencialització de les zones turístiques. Ens trobem, la platja de Gandia, per exemple, ha superat ja els llindars màxims d'habitatge per hectàrea. En moltes ocasions es dona la impressió que rebentarà per les vores. I des de l'Ajuntament des de fa un temps estem realitzant distintes polítiques per tal d'aconseguir que la platja continue tinguent aquesta complexitat i aquest mestissatge d'usos i sobretot que puguin conviure l'ús residencial, el terciari, els serveis, el comercial i el turístic. Altra qüestió important que tenim a les platges és que avui per avui totes són zones turístiques madures, que ens costa cada vegada més competir en països emergents, especialment en Àfrica del Nord, i contem un parc immobiliari molt envellit. Pràcticament un percentatge molt elevat de la platja de Gandia són edificis més de 50 anys que tenen importants deficiències en matèria d'accessibilitat, eficiència energètica, tèrmica o qualsevol tipus d'actuació necessària ara en els plans estatals d'habitatge.
I ja finalment, en aquestes zones urbanes, aquestes zones que estan consolidades per l'edificació i l'urbanització, en els que ens trobem en una inexistència absoluta d'equipaments, de zones verdes i espais públics, l'Ajuntament de Gandia estem ara fent un pla de reforma interior que ens està ajudant Rosa Pardo també, especialment per el tema de poder oxigenar, de revitalitzar i rejuvenir aquesta part de la ciutat. Fent un treball d'autèntica microcirurgia urbana, buscant espais lliures, expropiant, buscant transferències d'aprofitament, sobretot per aconseguir que aquesta platja, que en principi demostra una situació total de decadència absoluta, pugui a través de les tècniques urbanístiques revitalitzar-se. Vist això, ja ens centrem un poc en el Patibel i com deia abans María José Alonso, un poc quina és la situació en la que ens trobem la major part de municipis del litoral. Des del moment que el Patricó va entrar en vigor, se presenten distints recursos contenciosos administratius i un poc el punt d'inflexió és un recurs contenciós, una sentència de 11 de febrer del 2021, i a partir d'ahí és una sentència guia, una sentència pilot, i a partir d'ahí 55 recursos contenciosos que estan perdent a través per tema d'economia processal fan pròpia els arguments de la sentència de febrer del 2021, fan una autèntica remissió en bloc i acabem per caure tots els recursos en cascada. Tenim 51 sentències que reprodueixen la major part d'elles el tenor literal i els arguments de la sentència de febrer del 2021 en 3 ponents distints i, com dia abans María José Alonso, en distints vots particulars. Un poc també en el context de que durant aquest període se presenten distints recursos, ja no contra el Patibel, sinó contra el Pla de l'Horta, i el que passa és que aquests recursos en els mateixos arguments són resolts de distinta manera. Què és, en principi, el que ens ensenya o el missatge que es dona a la sentència del TSJ de febrer del 2021? Es diu, en principi, 4 coses. Una important és que quan tramitem una avaluació ambiental estratègica d'un pla urbanístic, entre ells un PAT, és impossible que no hi hagi modificacions substancials, entre altres cas perquè quan hi ha una avalanxa d'al·legacions sempre s'han d'admetre al·legacions. El que passa és que, tot i que se faci una modificació substancial, no hi ha que retrotraure actuacions, sinó el que diu ara molt bé el Terrefors de l'OTUB, hem de tornar a informar al públic, publicar-la en la plana web i contestar-les, però sense necessitat que retrotraguem actuacions. El segon missatge que se'ns dona és que dins dels informes sectorials que hi ha que emetre en una avaluació ambiental estratègica d'un pla, en aquest cas el PAT, un document fonamental és l'estudi d'impacte de gènere i l'afecció a la infància. El tercer punt, la necessitat que se faci una memòria de viabilitat econòmica, el que la sentència diu un estudi econòmic i financer, en aquest cas retrotraguent-se la llei del sòl del 76, i sobretot un aviso per navegantes és que d'en avant hi ha que fer una avaluació pormenoritzada de les distintes alternatives tècniques que incorpora qualsevol pla urbanístic. No únicament el PAT, sinó els instruments menors, com podria ser una simple modificació del pla general o un estudi de detall. I no únicament analitzar-lo des del punt de vista econòmic, de la possible responsabilitat que tinga l'administració actuant, sinó en fer un autèntic treball analitzant els aspectes ambientals, paisatgístics, territorials i econòmics. En principi és important el que diu la sentència i les sentències posteriors. És important el que diu, però en la meva modesta opinió també és molt important el que no diu. I què és el que no diu? Dona un poc la sensació que s'han quedat moltes coses per resoldre. En qualsevol circumstància, si s'admet a tràmit i s'estima el recurs contenciós administratiu, el recurs de cassació, òbviament quedaran qüestions per resoldre que s'han plantejat en els recursos contenciosos i que la sala no ha resolt. I jo crec que pràcticament podrien resumir-se en els següents. La primera, el tema de la responsabilitat patrimonial.
La segona, com se queda l'estatut jurídic del propietari, quins són els seus drets i els deures. La tercera, quins àmbits de sòl urbà consolidat o de sòls urbanitzables podrien excloure's a través d'acord de sentència. Una quarta qüestió, què passa en la gestió urbanística, què passa, per exemple, en els parcs públics, en la xarxa primària que teníem de limitar els ajuntaments des del pla general, què passa, per exemple, en les reserves d'aprofitament i les transferències d'aprofitament que han fet certs ajuntaments de la Comunitat Valenciana, per exemple, Torrevella, a l'hora de fer l'Hospital General. I, finalment, la disposició transitòria primera, que entenem que és bàsica, i és què va passar en els programes d'actuació integrada que estan aprovats, que el Pativel determinava 5,5, que 5 anys per a començar l'urbanització i 5 per a acabar-la, i sobretot la casuística que se pot donar ahir. Doncs molt ràpid, en matèria de responsabilitat patrimonial, en la meva modesta opinió jo crec que està clar. És a dir, penso que tots validem l'informe de l'Advocacia de la Generalitat, i especialment perquè avui per avui el Tribunal Suprem determina de forma contundent que no són indemnitzables ni les expectatives de ganàncies ni els drets urbanístics que no estiguen patrimonialitzats. Aleshores, en l'informe de la memòria econòmica financera del Pativel és molt clara i diferencia 6 possibles situacions. Si ens trobem en un sòl urbanitzable que no tenia ordenació pormenoritzada, no tenia pla parcial, està clar que no s'indemnitza perquè no hi ha cap dret urbanístic que estigui consolidat. El mateix passaria si estiguem en una ordenació pormenoritzada, és a dir, en un sector que disposa de pla parcial i tampoc disposa de programa, perquè és el programa, en principi, qui atorga, millor dir la reparcel·lació, qui atorgaria drets urbanístics. La tercera opció, que ja entrem un poc en la concreció, tindríem en un sòl urbanitzable que disposa d'ordenació pormenoritzada, és a dir, que té pla parcial i que té un programa en marxa. En aquest cas, hauríem de diferenciar si per part de l'agent urbanitzador, si és gestió indirecta o indirecta, s'han complit els terminis. En aquest cas, si s'han incomplit els terminis, òbviament no s'ha adquirit ningú dret edificatori, per tant no seria indemnitzable. El que és important és que un programa d'actuació integrada, encara que el TRFOS de la LOTUP determine 5 anys per iniciar-lo i 5 per acabar-lo, el que és important que diu el TSJ és que un programa, encara que hagi passat el temps, el programa té una vigència indefinida. Per tant, al passar els 5 anys no se produiria, no deixaria sense efectes el programa. És a dir, el que diu el TSJ en distintes sentències és que la caducitat ha de ser constitutiva, no declarativa. És a dir, per a que ningú, ajuntament ni la Conselleria deguera pagar cap dret urbanístic, és necessari que els ajuntaments declararen de forma expressa la caducitat del programa. En aquest cas, si tenim un sòl urbanitzable en programa aprovat i sense reparcel·lació i s'han complit els terminis, en aquest cas n'hi hauria dret a indemnització, però únicament les despeses de gestió, les despeses d'elaboració dels projectes, projecte de reparcel·lació, d'urbanització i alternativa tècnica i proposició jurídico-econòmica del programa. El tema comença a complicar-se un poc més en supostos que jo penso que seran comptats, és que disposem d'un sòl urbanitzable en programa i damunt en projecte de reparcel·lació. Així el tema se complica un poc més, perquè així ja n'hi ha despeses, en aquest cas de gestió, inscripcions en el registre de propietat, i hauríem acudir al sistema de la reparcel·lació inversa que se regula en la LOTUP. I, finalment, un dels casos que sí que estarien un poc en el borderline són la desclassificació de sòl urbà. La desclassificació del sòl urbà sí que comportaria indemnitzacions en quant a les obres d'urbanització realitzades. No obstant això, l'última sentència que tenim del TSJ de Balears, en la que Mallorca desclassifica un sòl urbà,
la sala considera que no n'hi ha cap tipus d'indemnització perquè aquest sòl urbà se va fer de forma espontània, sense ningú programa i sense cap tipus de creixement urbanístic. La segona qüestió, al meu entendre que tampoc s'ha resolt per part de les sentències, és el tema de com queda l'estatut jurídic del propietari. Doncs és important, així un poc la peça clau és l'article 9 del Patibel, en el que determina quins són els usos permesos, tolerats i admesos, en el que s'opta des del meu criteri i des del meu prisma una possibilitat generosa en quant als usos en el sòl no urbanitzable protegit, dins del marc de ser un sòl no urbanitzable protegit. S'admetixen, a part dels valors agrícoles, forestals, ramaders i cinegètics, se permetixen des d'activitats en edificacions que estiguen consolidades, que siguin legals, se permetís l'ús d'habitatge, la restauració, usos turístics o usos educatius i fins i tot comercials. Un poc analitzant les al·legacions que s'han fet per part dels ajuntaments, hem vist un poc el tema de la minimització d'impactes territorials. La major part d'ajuntaments i propietaris el que també s'ha analitzat és un poc la situació en la que se troben propietaris que a través d'una infracció urbanística prescrita o a través d'una edificació que un ajuntament no ha reaccionat contra ella i no ha procedit a la seva demolició en el termini, és una propietat que s'ha incorporat a l'esfera jurídica del particular i que fins i tot a través d'un procés de minimització podríem donar-li una carta de legalitat. És un poc de les situacions en les que es trobem un poc en el corazón partido, en el sentit que dona un poc la impressió que s'ha premiat que aquest tipus d'actuacions puguen premiar al propietari que no ha complit la legalitat. Altra qüestió, al nostre entendre important, és el tema de les exclusions que s'han demanat al Patibel. És a dir, la major part de termes municipals han tingut propietaris, agrupacions d'interès urbanístic, antigues juntes de compensació que han demanat que distints àmbits de sòl, perquè estava totalment antropitzat, perquè se considerava que era un sòl urbà o perquè se tractava d'un programa d'actuació integrada aprovat però sotmès a moltes condicions, que s'ha sol·licitat la seva exclusió. És un tema que entenem que s'ha de fer cas per cas i especialment així serà fonamental i element protagonista la pericial. És a dir, tenim una sentència del 2004 en l'Ajuntament de Cullera en la que a través d'un informe pericial la sala del TSJ, després confirmat per el Suprem, determina que encara que era un sòl que el Pla General de Cullera del 95 el classificava com a sòl no urbanitzable, era un sòl que estava totalment integrat en la malla urbana i tenia els serveis urbanístics bàsics, accés rodat, energia elèctrica, encintada d'aceres i evacuació d'aigües pluvials i fecals. Jo la meva modesta interpretació és que així anirà la sala cas per cas. És també el que ha passat fa no res també en el propi Pla de l'Horta. En Pla de l'Horta la imatge que veu així és d'una indústria, una fàbrica que se va construir en la zona de Faitanar en els anys 50 i 60, que per tema de cartografia i per tema dels valors paisatgístics naturals se determina en aquest cas que forma part de l'Horta del Patibel com a sòl no urbanitzable d'especial protecció horta, i a través d'una pericial el propietari aconseguís acreditar davant de la sala que era un sòl molt antropitzat i que per tant la situació física d'aquest sòl mereixia la consideració sòl urbà. Altra qüestió és la gestió urbanística, és a dir, per exemple, què fem els ajuntaments ara o quina és la situació que tenim que adoptar a través dels parcs públics, la xarxa primària que teníem marcats en sòls que estan dins del Patibel. Són zones verdes, són parcs públics, són estructurals, són red primària que ens computava per als estàndards necessaris de 5 metres quadrats de parc públic per habitant i 10 de zona verda. En realitat no sabem en quina situació se troben aquest tipus de sòls i aquest sòl que tenim així en la platja de l'Agüir és un sòl que estava classificat
està classificat en el Pla General com a red primària adscrita al sector, el sector se desclassifica i esta parcel·la passa a ser un poc una terra de ningú. Entonces, se nos plantegen diverses possibilitats. La primera d'elles, si el que hem dit és una zona que l'Ajuntament ens servia per a computar els estàndards de zona verda, i la següent és si un propietari ens pot demanar l'expropiació voluntària. És a dir, està molt clar que si era un sòl que estava dins d'una unitat d'execució, d'un sector i d'una àrea de repartiment, n'hi havia un principi d'equidistribució i no cabia l'expropiació rogada, però a partir d'ara no està gens clar. Tenim una sentència del 2019 en la que un propietari, en una situació molt pareguda, demana una expropiació d'un sòl no urbanitzable, un parc públic en Alcalá de Xivert, que estava dins del parc rector de la Serra d'Irta, i menys mal que la sala del TSJ determina que és un sòl no urbanitzable i que no cap l'expropiació. Després també tenim una sentència del 2011 en la que se demana una expropiació voluntària en el terme de València d'un sòl no urbanitzable i la sala confirma que no, però no sabem en quina situació ens trobarem ara, perquè al cap i a la fi també tenim sentències que diuen que és un propietari que li ha esclavat una dotació, que no pot fer ús d'ella i que impossibilites qualsevol tipus de transferència o d'acte de gestió. Altra qüestió és què passa en els ajuntaments que a través dels estàndards dels parcs públics, de les dotacions previstes en el Pativel, ja han realitzat actes de gestió. En aquest cas estàvem mirant les al·legacions que se presentaren en el terme municipal de Torrevella en el sentit de les sessions anticipades i prèvies en sessions que se van fer per propietaris per a que se poguera fer l'Hospital Comarcal de Torrevella en una reserva d'aprofitament, en una transferència a sectors inclosos en el Pativel. Des del moment que el Pativel deixa sense efecte aquests sectors, els propietaris se troben en que han cedit els terrenys, hi ha una ocupació directa i no poden materialitzar l'aprofitament. Quina és la reacció que estan prenent, que podrien prendre els propietaris en aquest tipus d'actuacions? La primera és acudir a la llei del sòl del 2015, al Terrefós, i el que determina és que l'Ajuntament o l'administració actuant té 4 anys per a obtindre un sòl en el que pugui el propietari fer la transferència. Transcorrit aquest any, el propietari pot anar al jurat provincial d'expropiació, pot fer l'advertència d'anar al jurat provincial d'expropiació i als 6 mesos ja podem anar l'expropiació presentant una tassació. Aquest és el criteri que ha mantès el TSJ fins al 2019. Ara el TSJ canvia de criteri i el que determina és que no se trata d'una responsa patrimonial, sinó que se trata d'una reserva d'aprofitament, i les reserves d'aprofitament avui per avui estan afectades per la moratòria, les 3 moratòries que va aprovar la Conselleria en les 2 lleis d'acompanyament del pressupost, i fins i tot aquestes reclamacions se paralitzen fins que la moratòria de les expropiacions per Ministeri de la Llei s'alcen. Altra cosa distinta és com se valoren aquestes reserves d'aprofitament. Se n'ha anat. El que dius, l'altra qüestió important és com se valoren aquestes reserves d'aprofitament. Si aquestes reserves d'aprofitament se valoren en quant al sòl inicial, el sòl d'origen o el sòl de destí. En aquest cas, les sentències del TSJ són molt clares així, i en principi el que determinen és que, anem a veure, si el conveni de reserva d'aprofitament ja delimitava on anava la TAU, on anava la transferència d'aprofitament, anirem a aquest valor. Si el conveni de cessió no establia on anava aquesta transferència d'aprofitament, anirem, en aquest cas, a la valoració que se determine en quant al sòl inicial. I en qualsevol circumstància i situació, a partir del Terrefós de la llei del sòl,
Estas transferencias de aprofitament, lo que dice una sentencia es que hay que valorar lo que dice lo que en realidad ya, no lo que el pla diu. Entonces és important saber que la major part d'aquestes reserves d'aprofitament estan valorant-se pel TSJ com a sòl rústic, sense incorporar cap tipus de plusvàlua urbanística ni d'expectativa urbanística. En quant a la disposició transitòria primera, nosaltres en Gandia també tenim un sector, tenim els 3 sectors. Tenim un sector que directament la platja de l'Agüir se determina com a sòl no urbanitzable d'especial protecció, el litoral. Tenim aquest àmbit que veieu així. Este àmbit que veieu així baix és el sòl urbanitzable de Mareig de Rafelcaït. És un sòl que sí que tenim programa d'actuació integrada i que, per tant, així tenim ja el tic-tac, tic-tac, i tindríem 5 anys per a iniciar, 5 anys per acabar. En principi, els 5 anys 2018, 2019, 2020, 2021 tindríem 2 anys per a començar les urbanitzacions i la qüestió és analitzar si n'hi ha algun tipus de supost que puga suspendre aquest termini de 5 anys, especialment per evitar les responses patrimonials que podrien derivar-se de la no execució del programa. En aquest cas és important la resolució que ha fet la Conselleria, que compartim en el tema de Cullera de Vegaport, en el sentit que en principi n'hi ha situacions que no suspenen el termini de 5 anys, per exemple, els canvis en l'agent urbanitzador, els canvis que deriven d'informes sectorials, i sí que podíem entendre que seria una causa que impossibilita i que suspendria circumstàncies imprevisibles, com se diu en l'informe, el sentit del pla energètic del Ministeri d'Indústria en quant a l'alimentació exterior del sector perquè s'ha de portar una subestació. I jo res més, és a dir, un poc la meva conclusió molt ràpida, que se m'ha acabat el temps, és la primera és que a mi m'ha donat la impressió, i en tota la modèstia del món, que tenim avui per avui 2 solucions. La primera és que si el Tribunal Suprem inadmitís o desestima el recurs de cassació, aniríem a la casella d'eixida, s'adoptaria com a mesura cautelar la suspensió de qualsevol tipus de programa i qualsevol tipus de planejament que puga entorpir l'eficàcia del Pativel, especialment per evitar que se consoliden situacions urbanístiques que després serien irreparables. Si s'estima el recurs contenciós administratiu, tenim 4 fronts totalment ja salvats i en principi es queden altres fronts, que són els que hem dit abans. Què passa en l'exclusió del sòl urbà, què passa en la responsabilitat patrimonial, que pareix que està clara, o què passa en els actes de gestió urbanística que s'han fet. I jo finalment un poc una conclusió, encara que és un tema que podem dir més alt però no més clar, és el tema de la dificultat que avui per avui està en aprovar un pla urbanístic. És a dir, dona igual que siga un pla d'acció territorial, que siga un estudi de detall com a l'instrument de planejament menor. Avui per avui es trobem en una avalanxa de lleis que n'hi ha que respectar, de directives europees, de lleis estatals, autonòmiques, de reglaments, i la necessitat que tenim és tindre una seguretat i una confiança en la tramitació dels plans urbanístics. Avui per avui, en l'avaluació ambiental estratègica, és un procediment molt ritual i molt solemne, en el que treballem molts tècnics i en el que un error de forma fa que tot bote pels aires, i sobretot també un poc apel·lar a la simplificació dels documents administratius. És a dir, avui per avui, per una simple modificació del pla necessitem fer un autèntic màster. És que ja portem un temps en l'urbanisme, abans un pla urbanístic era la memòria informativa, la justificativa, planos d'informació i ordenació, i ara hem computat fins a 23 documents administratius. Veurem la llei de canvi climàtic, quins informes sectorials ens demana més, que seran precisos però que estan ahí, i després un poc també apel·lar a la simplificació del procediment administratiu.
tenim, insistís, un procediment d'avaluació de plans que és totalment és desincentivador i que insistís que és una tramitació administrativa i burocràtica molt complexa, plena d'actes de tràmit que ja no és que siguin lentos, que la lentitud moltes voltes demana seguretat i confiança, però que ens deixa moltes voltes als peus del cavall. I moltes gràcies de nou, gràcies per haver-nos convidat i res més. Moltes gràcies, Jorge, per l'exposició, la claredat i per aquest anàlisi que has realitzat. Compartís aquestes últimes conclusions que has fet sobre la tramitació dels plans, la dificultat que té actualment aquesta qüestió. Sempre em quedé un poc en la insistència de distingir els urbanístics dels territorials, perquè la documentació ha de ser diferent i ha de ser diferent necessàriament. I bé, gràcies i bé,